En temps de Carnestoltes, les faranduoles eren danses formades per una llarga filera de ballaires, generalment alternats un de cada sexe, per bé que això no era condició precisa. I així disposats, corrien avalotadament tota la població. Aquesta dansa presenta un conjunt de passos i punts molt semblants a les antigues danses gregues. Era molt comú que les llargues fileres de farandolaires entressin per les cases, voltessin les habitacions que volien i tornessin a sortir sense haver-se trencat, per mica que poguessin. I per evolucionar d'aquesta manera, escollien preferentment cases que tenien dues portes, que ara així podien entrar per una i sortir per l'altra. Aquesta que us presentem és una coreografia del mestre Salvador Melo, feta sobre una música originària de la Catalunya Nord. Recreada amb punts específics d'un alt grau de dificultat a la seva execució, no deixa de conservar, però, l'essència ni en el fons ni en la forma del ball.